Bé, aquí és una mica l'evolució del dèficit i del deute. Pels que no sou economistes val la pena explicar què és el dèficit i què és el deute. El dèficit és el que cada any requereix per quadrar el pressupost, és a dir, quants diners manquen respecte als ingressos per poder pagar totes les despeses. Això és el dèficit anual. I el deute és els dèficits que cada any es van acumulant conformen un deute. És a dir, és la pilota total, és el deute, i el dèficit, per entendre'ns, és el que cada any es genera de diferencial entre ingressos i despeses. Doncs molt bé, aquí veieu com el dèficit anual es rondava el 0,5% del PIB entre l'any 80 i el 2006, una xifra raonable. Entre el 2007 i el 2010 passa del 0,6% del PIB al 3,86% del PIB, és a dir, aquí és on hi ha un dèficit anual que creix de forma exponencial, i enguany és el 2,66% del PIB. Quan us deia que era el segon dèficit més important de la història, fixeu-vos, el 2,66% del PIB l'any passat va ser superior, però és el segon més alt de tota la història de la comunitat autònoma de Catalunya. Això ha fet que el deute es dispari. I hem passat d'un deute acumulat del 7,5% del PIB al 18,4% del producte interior brut, que és una xifra molt preocupant. Molt preocupant. Aquesta és la xifra prevista. L'altre dia es van publicar ja les liquidacions del primer semestre i l'estimació és que aquesta xifra serà més alta a final d'any. És a dir, es superarà la xifra de deute acumulat. Fixeu-vos en una cosa, no? A Catalunya a vegades es diu hem de fer polítiques socials, ha d'haver-hi un govern d'esquerres. Bé, doncs fixeu-vos que quan hi ha hagut un govern d'esquerres, l'única forma de fer polítiques socials ha estat incrementant de forma brutal el deute. És a dir, la comunitat autònoma de Catalunya per ella mateixa no pot fer polítiques socials. Ha d'anar als mercats financers internacionals, demanar diners i llavors fer polítiques socials. El que implica és un creixement brutal del deute, un increment molt fort dels interessos que es paguen cada any per aquell deute. Per tant, en molt poc temps acabes pagant tants interessos que has de tirar enrere totes les polítiques socials que han fet. És a dir, és un cercle viciós en el que ha entrat el propi país. Bé, estem en un moment en què no es diu, però hi ha un risc d'intervenció directa per part del Ministeri d'Economia espanyol. Per què? Perquè estem incomplint la llei. És a dir, hi ha una llei d'estabilitat pressupostària que diu, escolti, vostè no es pot endeutar més d'un 1,5% del PIB. I aquí diu que estem al 2,66%. Clar, la Convergència i Unió diu, traiem pit, nosaltres no acatem el sostre d'endeutament que ens marca l'Estat, que és de l'1,5% del PIB, i ens gastem un 2,66% del PIB en dèficit. Bé, a part que això és una irresponsabilitat, és a dir, això provoca un deute acumulat molt alt, el que en aquests moments ens està indicant és que el Ministeri d'Economia i Finances en qualsevol moment podria intervenir directament en les finances de la Generalitat de Catalunya. Confrontant aquesta realitat, presentem els pressupostos de l'Estat propi. I què ens diuen els pressupostos de l'Estat propi? Doncs que recaptaríem el 100% dels impostos i participaríem del 100% dels ingressos. Bé, fins aquí raonable, perquè si som un estat propi recaptem nosaltres els impostos i participem nosaltres de tots els ingressos. Es posa fi a l'espoli fiscal, recuperem 16.000 milions d'euros per invertir en el benestar dels catalans. Abans el Jaume Vallcorba feia una proposta de com s'haurien de repartir, ho hauríem de discutir, Jaume, això ja saps que hi haurà un debat molt saludable de com s'han de distribuir els recursos que recuperem de l'espoli fiscal. El que sí és realment interessant és que incrementaríem els ingressos no financers en un 91%, és a dir, es duplicaria els ingressos de la Generalitat de Catalunya i s'incrementarien les despeses en un 55%. Per què aquest diferencial entre el 91% d'ingressos i el 55% de despesa? Perquè nosaltres partim d'una hipòtesi i és que amb l'estat propi no generaríem dèficit. Per tant, faríem un pressupost equilibrat d'ingressos i despeses, dèficit zero, vol dir que una part del dèficit fiscal el destinaríem a xuclar el dèficit que en aquests moments està generant la Comunitat Autònoma de Catalunya. Per tant, en no generar dèficit, una part de l'espoli fiscal el destinaríem a quadrar el pressupost perquè no hi hagués dèficit i és aquest diferencial entre 91% d'ingressos d'increment i 55% d'increment en despesa.
Bé, això ens permetria destinar 4.400 milions d'euros més a educació i salut, un 27% més. Això és discutible, podem rebaixar més impostos, podem destinar més a polítiques socials, aquest serà el debat de la Catalunya independent, òbviament. Generaríem creixement econòmic, destinaríem recursos a la benzina que necessita la nostra economia, empresa, ocupació, infraestructures, universitats. Plantegem una rebaixa, això és estratègica, de l'impost de societats al 25%. A la Unió Europea aquest és el tipus mig d'impost de societats i per tant si volem una petita i mitjana empresa, que és en el nostre cas la que està generant més dinàmica econòmica, que sigui competitiva en termes europeus, doncs hem d'adequar el tipus d'impost de societats que paguen a les mitjanes europees. Posa fi al creixement del deute perquè el dèficit és zero, equilibra el pressupost i situa el sector públic entre els més sanejats a Europa. En un any, és a dir, en un any parem d'una vegada per totes el creixement del dèficit i sanegem les nostres finances. I sortim del grup dels porcs, dels pics, que sabeu que són Portugal, Itàlia, Grècia i Espanya. Això és una forma que van tenir en el Regne Unit d'anomenar els països que en aquests moments generen una preocupació a la Unió Europea, Portugal, Itàlia, Grècia i Espanya. Va ser un joc de paraules que van fer, doncs bé, d'alguna manera identifiquen amb humor britànic la situació. Aquí és una gràfica per d'alguna manera fer més clar l'explicació que jo us he fet. 16.000 milions d'euros és una estimació conservadora del dèficit fiscal. El consens acadèmic es situa en els 20.000 milions d'euros. Nosaltres hem volgut fer servir aquesta estimació conservadora. I aquí són les despeses que podríem portar a terme. Veieu que 5.000 milions d'euros els destinaríem a acabar amb el dèficit actual, per tant a dèficit zero. 3.355 milions seria un fons de reserva, bàsicament el superàvit de la seguretat social, és a dir, a Catalunya es paga més en cotitzacions socials que pensions es paga als nostres jubilats, per tant es genera un superàvit que el guardaríem, el reservaríem per assegurar les pensions futures. S'hauria de fer una contribució neta a la Unió Europea, seríem un país ric de la Unió Europea i per tant hauríem de fer una contribució neta. 3.200 milions d'euros a la reactivació econòmica i 4.400 milions d'euros a la despesa social. Bé, aquí teniu el creixement en els ingressos no financers. Aquesta és la xifra oficial de la Generalitat de Catalunya, és a dir, la Generalitat de Catalunya ha fet pública la xifra d'ingressos no financers de 22.000 milions d'euros. Aquest seria el total d'ingressos que aconseguiríem amb l'estat propi, 42.000 milions d'euros. Això a uns tipus impositius, és a dir, a un nivell d'impostos igual que l'actual. Per tant, l'estimació està feta amb el mateix tipus impositiu que hi ha en aquest moment. Bé, aquí teniu una mica de detall de com evolucionen els impostos. Aquestes xifres són les oficials de la Generalitat de Catalunya, la recaptació prevista, i aquí el que fem és, si a l'IRPF la recaptació prevista és de 8.056 milions, això és una recaptació que es calcula de la següent manera. Si la Generalitat participa d'un 50% de l'IRPF, doncs aquest és el volum que representa aquest 50% de l'IRPF. Què fem nosaltres? Calcular el 100% de recaptació de l'IRPF, és a dir, tot el que recaptaria la Generalitat de Catalunya per cadascun dels impostos. IRPF, impost de societats, ara no tenim cap participació, si tota fos per a Catalunya serien 4.000 milions, etc. Així, per tots els impostos hi surten els 42.000 milions d'euros. Per tant, estan fetes amb les seves dades, és a dir, això no són dades nostres, són les dades de la Generalitat de Catalunya, que en lloc de repercutir només el 50% d'ingressos, repercutim el 100%. Què podríem fer amb aquests diners? Doncs aquests són els pressupostos que ens presenta Convergència, de despesa. Estem parlant ara de despesa, no d'ingressos. Ens presenten un pressupost de despesa de 27.222 milions d'euros. Despesa no financera. 5.000 milions són dèficit i 21.814 euros són els ingressos que ells reconeixen. A partir d'aquí nosaltres què fem? Amb
amb tot l'espoli fiscal que recuperem, eixugar el dèficit, invertim 4.190 milions d'euros en la creació de les estructures de l'estat propi, un tribunal constitucional, un sistema judicial propi, un banc central català, les infraestructures que ara fa la inversió a l'estat espanyol, el tren d'alta velocitat i el port, fonamentalment, museus, ambaixades, cooperació, política de seguretat, la que decidim. Això representa 4.190 milions d'euros. El que hem fet és agafar tota la despesa que destina l'estat espanyol a aquestes partides, nosaltres hem calculat el 25%. Tot i que només som el 16% de la població de l'estat i només generem, entre cometes, el 18% del PIB, nosaltres hem calculat que necessitem el 25% del total de la despesa de l'estat espanyol en aquestes partides perquè hi ha uns costos fixes que haurem d'assumir. És a dir, no és el mateix crear unes ambaixades que simplement mantenir unes ambaixades. Per tant, per això imputem un 25% del total de despesa de l'estat espanyol i no el 16 o el 18%, que és el que en principi hauríem d'imputar. 4.400 milions d'euros més a salut, educació, universitats, etc. 2.700 euros més, 2.700 milions d'euros més a tot el que són els factors econòmics de creixement. Aquests 500 milions és el que s'estalviarien les empreses en rebaixar l'impost de societats del 30 al 25%, superàvit de pensions i solidaritat amb la Unió Europea, etc. Això hi ha alguns aspectes tècnics que després, si voleu, podem comentar. Bé, aquí hi ha un quadre com departament per departament s'incrementaria el pressupost respecte al que està previst per la comunitat autònoma. Amb salut incrementaríem un 16%, amb seguretat un 85%, aquí incorporem les polítiques de defensa, per això hi ha aquest creixement tan notable. Nosaltres no ens posicionem sobre quina hauria de ser la política de defensa d'un estat català, això ja ho decidirà en el seu moment el govern que pertoqui, però és evident que cal imputar un creixement important. Un 324% en infraestructures es podria arribar a incrementar. Aquesta partida per nosaltres és estratègica, per reactivar l'economia necessitem invertir fort en infraestructures, etc. És a dir, aquí hi ha tots els creixements departament per departament. Aquesta és l'estructura que ens ha presentat la Generalitat de Catalunya, per tant nosaltres departament a departament hem calculat quin increment es podria aconseguir. Evidentment això és una decisió política, per tant seria qüestió a l'estat català de decidir a què va destinant els recursos, però nosaltres hem volgut fer una aproximació realista.